11 beques professionals. Cada any, el Carnet Jove amb el programa Connecta't otorga beques en grans empreses als titulars interessats en descobrir el món laboral. Avui, alguns dels guanyadors de l'edició 2014 ens ho expliquen amb més detall. Doncs durant el dia puc maquillar, depèn del programa que em toqui, doncs 2 o 3 o 7 o 8 si és la Riera, per exemple. No, això de maquillar gent coneguda ho porto bé. Jo ja treballava de maquilladora abans i havia maquillat alguna persona famosa. Potser el que més m'agrada de treballar aquí és el ritme, no? I que cada dia maquilles, cada dia vas aprenent coses. El fet de treballar aquí a TV3 m'està ajudant molt en la pel·lícula en què estic treballant i, bueno, sobretot controlar el tema del rècord, de les pautes a seguir a l'hora de treballar en un rodatge. El treball aquí també m'ajuda molt a aconseguir contactes, m'han ofert feines fora exteriors a TV3 a través de persones que he conegut aquí. La meva beca es dedica al grafisme televisiu, és a dir, disseny gràfic aplicat a la tele, com pot ser animació, bàsicament, coses també de disseny estàtic, After Effects, Photoshop, algo d'Illustrator. Doncs durant la beca, les tasques que fem al departament de grafisme, el que he fet jo, n'hi ha de 2 tipus. Unes que es refereixen al manteniment de programes i l'altra part són programes així més excepcionals, Cairons, la careta d'entrada, els crèdits també. Bàsicament el meu dia a dia a la redacció del Punt Avui és seguir l'actualitat política i agafar les notes de premsa que rebem de les diferents agències de comunicació i, tal com es diu en l'argot periodístic, netejar-les per tal que l'endemà puguin ser publicades al diari físicament. A més, també el que faig són reportatges que van apareixent de manera setmanal sobre continguts estrictament polítics i no tant, que també estan relacionats amb la societat civil i el procés d'autodeterminació català que està vivint a Catalunya. Si m'he de quedar amb algunes de les entrevistes que he anat fent durant aquest temps, destacaria, per exemple, Arcadi Oliveres, Joan Tàpia, Jaume López, personatges tan característics com un periodista francès que va venir a cobrir el 9 de novembre com és Henri de Laguerie i em faciliten una gran valor que en altres ocasions no hagués pogut tenir. Per tant, aquesta beca és força remarcable per aquest aspecte perquè em possibilita conèixer determinades persones que en altres llocs no podria conèixer. És una beca molt positiva i a més l'aconsello a moltíssimes persones que es vulguin introduir en el món laboral pel que fa al món de la comunicació, perquè a més de donar-te un rol important a la redacció, ja que et sents pràcticament com un redactor més, tot i que siguis un becari, quan vas al quiosc i pots veure que has publicat una pàgina de manera setmanal o gairebé diària teva, amb el teu nom i amb els teus treballs que has anat fent, que és la millor experiència fins al moment que he viscut a la vida. Doncs me'n vaig assabentar perquè tenia un conegut que estava aquí, de fet, estava a la beca de muntatge musical, un company de l'ESMUC, de sonologia. Ell em va dir que estava molt bé, que realment aprenies un munt, que hi havia moltes possibilitats i vaig decidir presentar-m'hi. O sigui, el procés de selecció consta de 2 parts. La primera és l'entrega d'un portafoli digital, d'una carta de motivació i després, si d'aquí surt seleccionat, vens aquí a fer una prova pràctica, que consisteix en el muntatge d'un vídeo curt en el que li has de muntar la música i els efectes sonors. En el moment en què em van dir que havia guanyat o que era el beneficiari de la beca, vaig estar molt content i molt satisfet a nivell personal. Sí, clar, em vaig sentir molt realitzat. Doncs aquí, al Departament de Muntatge Musical, a TV3, normalment realitzem 3 tipus de feina. La primera seria la búsqueda de música sense imatge, la segona seria el muntatge en postproducció, el muntatge musical en postproducció, i la tercera seria el directe, anar en directe i posar músiques i efectes sonors en programes en directe. Aquest any aquí he tingut moltes bones experiències, però en concret jo recordo una que va ser estar en directe a la final de l'O Happy Day, que clar, és un programa, es va fer en directe, és una superproducció, pot agradar més o menys, però a nivell de producció és increïble. Realment va ser una experiència molt forta per mi, molt emocionant. Home, alguna cagada? Doncs moltes. Un dia no disparar, sí, que els crèdits del divendres se'm va acabar la música a mig crèdit, per exemple, es van quedar la meitat dels crèdits sense música. Em vaig assabentar de la beca del Carnet Jove buscant a internet. Sí, demanaven un projecte de cercador per a empreses. És a dir, com si fos un petit Google, però corporatiu. Intentem paquetitzar tota la informació que té el grup. La meva beca consisteix en que cada mes la meva camp m'ha enviat en un programa diferent. Vaig començar estant al Club Super 3, que vaig viure tota la preparació de la festa dels súpers. Llavors vaig estar al Happy Day, també a la Marató, als matins, al divendres, bàsicament a tots els programes,
i cada programa, que depenent de la seva dinàmica, he fet algunes coses o unes altres. Sí, era el primer any que em presentava. Al principi no m'hi volia presentar perquè pensava que perdia el temps fent tot el que s'havia de presentar i tal, però al final em va apretar perquè m'hi presentés i doncs de cara al meu futur professional crec que, perquè et dona molt bon currículum, és com una manera d'entrar en el món de vestuari però de televisió, que és com un món un pèl tancat que a vegades costa molt d'entrar perquè jo ara mateix, si no hagués entrat aquí, no sabria ni com posar-m'hi. Nosaltres el que fem és només una persona la que fa tot, el tema tècnic i parlar. Presentem cançons, o sigui, la beca és pel departament musical. No és un programa de ràdio en si, és radiofórmula, presentar cançons. Què més hem fet? Hem fet una calçotada amb Màxima FM. Mira, aquest cap de setmana vam fer un creuer, també vam anar a la neu, al gener, moltes cosetes hem fet, sí. Són coses més de producció, de temes de producció, realització. Per mi la ràdio és la meva vida. Des de la ràdio, vaig començar als 15 anys a una ràdio municipal i és que és la meva vida. O sigui, la beca termina el juliol i faré l'estiu. M'han agafat a l'agost. L'ambientació és vestir l'espai. Doncs al setembre vaig començar la beca amb el projecte de la Festa dels Súpers. Allò va ser un bon inici i a lo grande. Després d'això me'n vaig anar a la Marató. Llavors a partir d'aquí vaig anar, per exemple, a Sala 33. Això va ser molt petit, però a la vegada aprens moltíssim perquè veus una mica quin és el teu rol a dins d'un equip. Després al Kekicom vaig venir ja cap aquí, cap a la Riera. Doncs d'aquesta beca el millor record que m'enduc és les persones. La veritat és que tots els equips han sigut fantàstics amb mi. Un cop acabi, ojalà pogués arribar a treballar amb dramàtics, amb cinema. Vaig conèixer la beca Carnet Jove perquè em van venir a presentar-la a l'escola. Normalment el que fem estic allà treballant, ara no hi és, i jo, al ser de Franquesa, ho tinc al costat i podia anar cada dia, avançava bastant. Podia potser no anar un dia, però avançava a casa i anava el dia següent, que sí, és freelance. Jo em vaig sorprendre bastant al ser escollit, però en principi, no sé, tenia dubtes sobre presentar-me i tal, però vaig dir, ara he perdut. Si no em presento he perdut, però per presentar-me no he perdut res. No m'ho esperava. Em van trucar i vaig dir, hòstia! I dic, qui serà? I em vaig quedar, hola! Em van dir això que vaig ser beneficiari. Doncs la meva beca de Carnet Jove Connectat al Còmic consisteix a la segona ronda, un cop queda seleccionat, després l'he presentat un projecte durant un mes, de 5 pàgines. Aleshores es tracta de fer tot el còmic de 52 pàgines, inclosa la il·lustració de portada i contraportada, en uns 4 o 5 mesos. En aquells 4 o 5 mesos d'alta realitat tot el còmic. La història del meu còmic explica una amistat entre 5 persones, un grup d'amics que són músics, i és tota la història de com es converteixen en músics professionals del jazz. Efectivament, quan vaig rebre la notificació que m'havien donat la beca, bàsicament no m'ho podia creure. O sigui, era com un somni, em feia molta il·lusió i vaig començar a trucar a tots els familiars i tots, a tothom que coneixia, a dir-los que m'havien donat la beca i vaig estar molt content. I la redacció del Jueves està ara i jo estic a Mallorca, de manera que no ens podem relacionar molt fàcilment, però ens comuniquem bàsicament per e-mail. El protagonista, bàsicament, és un noi que s'ha mort i es troba en el món dels morts, que és un fantasma. Em va fer gràcia la idea i fent-ho vaig pensar un animal que pogués comunicar-se amb el món dels morts o alguna cosa així, que vaig pensar que un gat que té 7 vides i segurament n'ha perdut. És molt fàcil que es comuniqui amb el món dels morts i vaig pensar que seria un contrapunt interessant. Llavors, tu has de presentar un projecte fotogràfic que es composa de 5-6 fotos per explicar una història. El projecte que vaig fer ho vaig fer al Bangladesh, un projecte de refugiats del canvi climàtic, de gent que per qüestió de canvi climàtic hauria de marxar del seu poble i es convertien en refugiats, i jo vaig presentar aquest projecte i vaig guanyar. Jo normalment tinc com dues àrees d'acció, no? Per un costat està la part més fotogràfica, on jo surto al carrer a fer fotos com fotoperiodista, com part de l'equip de fotografia, i per un altre costat en tinc la part
d'edició gràfica, on agafem fotos que ens arriben, ja sigui d'agències o de fotògrafs propis, i fem una mica la composició gràfica del diari. Per mi el fotoperiodisme és la possibilitat que tu tens d'estar a un lloc concret i de desenvolupar o contar una història rellevant per la societat.